com sempre, agrair-vos haver vingut a aquesta convocatòria. Com bé sabeu, la setmana passada, i des d'aquest mateix faristol, explicava que la falta d'inversió per part dels governs populars de la Generalitat Valenciana i de la Diputació i l'alocada gestió de la senyora Insa i el senyor Tortosa ens ha permès que en aquests moments l'Ajuntament d'Ontinyent siga un dels ajuntaments més endeutats de la província de València. Mentre els ajuntaments dels voltants han estat capaços de reduir el deute en aquests anys, el d'Ontinyent, des que està en mans del Partit Popular, sols ha fet que disparar l'endeudament com mai havia ocorregut. Com ja vos vaig dir, l'Ajuntament d'Ontinyent adeuda més de 20 milions i mig d'euros i en tan sols un any el govern de la senyora Insa ha augmentat el deute en 4 milions d'euros més, un 24%. Tot un rècord d'incompetència. A trets generals, això és el que vos vaig anunciar en l'altra roda de premsa, però que la que va fer posteriorment la regidora d'Hisenda, la senyora Maria Abad, m'ha donat l'oportunitat de comparèixer de nou davant tots vosaltres. I ja no sols amb dades i xifres, sinó amb imatges gràfiques, perquè, com diu la cita, una imagen vale más que 1000 palabras. Així que anem allà. En primer lloc, en aquesta primera diapositiva vos mostre l'endeudament de l'Ajuntament d'Ontinyent des de l'any 1998 fins l'any 2009. En 1998, l'Ajuntament d'Ontinyent, després de 19 anys d'alcaldes socialistes, tenia un deute de vora els 9.200.000 euros. Va ser entrar l'Ina Insa i en tan sols 2 anys de govern es dispara el deute fins situar-lo en els 15.660.000 euros. Rafa Portero situava en 2003 el deute en 16.460.000 euros i Manolo Reguart deixava a Insa una herència de 16.500.000 euros. I mira per on és entrar al govern l'Ina Insa de nou, en tan sols 2 anyets es dispara desmesuradament el deute fins a rebassar els 20 milions d'euros, exactament un forat de 3.500 milions de pessetes, quasi res. En la següent diapositiva es pot apreciar fàcilment com partint de l'any 1998 el deute augmenta espectacularment en els anys governats per l'Ina Insa i es manté pràcticament igual en els governats per Rafa Portero i Manolo Reguart. I com que les dades crec que no ens deixen a ningú indiferent, anem a desenvolupar-les una miqueta més. En la diapositiva que ve a continuació podem observar com definitivament les xifres demostren que la senyora Insa i el seu equip estan incapacitats per estar enfront de l'Ajuntament d'Ontinyent. En els seus 2 primers anys com a alcaldessa va aconseguir endeudar-nos a tots en quasi 6 milions i mig d'euros. Ojo, en tan sols 2 anyets. Em va clavar més de 1.000 milions de pessetes més. I en els 2 que portem d'esta legislatura, quasi 4 milions d'euros més de deute. Vora 700 milions de pessetes. Bueno, podem dir que ha millorat el seu rànquing. De 6 i mig ha passat a 4. Ara, que també vos dic una cosa, si no és pels diners que li han aplegat el govern d'Espanya gràcies als 2 plans del Pla Zapatero, Déu sap de quin deute estaríem parlant ara. En fi, perquè de camps no podem esperar més que indiferència i maltracte. I com vegeu, el deute de Portero i Reguart no és ni comparable al de l'Insa. Però és que, si observem la següent diapositiva, encara es veuen millors les coses. Senyora Insa, en 4 anys que ha estat governant, de 1999 a 2001, i els 2 de la present legislatura, ha acumulat un deute de 10.400.000 euros, 1.400 milions de pessetes, front als 854.000 euros, uns 140 milions de pessetes, produïts pels governs progressistes en 6 anys, que van de 2001 a 2007. Fixeu-vos bé, els governs d'Insa han provocat deutes per 1.700 milions de pessetes, mentre que aquest tripartito tan dolent que deia l'Ina Insa apenas va produir 140 milions de pessetes. 1.400 milions de pessetes l'Ina Insa, 140 milions el tripartit. I encara té la barra, la senyora Abad,
de dir que és que ells ja ho heretaren així, que els governs anteriors són els que deixaren a l'Ajuntament com està ara, a clar, i demà diumenge. Miren, i ja que la senyora Abad ha volgut parlar de passat, jo crec que en la següent i l'última diapositiva se'ns quedaran a tots les coses ja ben clares. El deute al llarg de la història. Com bé deia la senyora Abad, en 30 anys de democràcia, l'esquerra ha estat qui ha governat majoritàriament la ciutat d'Ontinyent. I després de veure totes aquestes xifres, menys mal que ha sigut així. Els socialistes hem governat Ontinyent 24 anys. I en tots aquests 24 anys hem generat en total un deute de 9.200.000 euros. Ojo, en 24 anys. Ontinyent ha estat 2 anys amb un alcalde nacionalista. I en aquests 2 anys, el deute acumulat fou vora els 800.000 euros. Però, senyores, és que en tan sols 4 anys en els que ha governat el Partit Popular, tan sols en els 4 anys en els que ha governat la senyora Insa, fins al moment han acumulat un deute de 10.400.000 euros. Per treure una mitja, si el deute acumulat el dividim pels anys en els que ha governat cada partit, tenim que el PSOE per cada any ha acumulat més o menys un deute de 387.000 euros. Que el Bloc per cada any ha acumulat més o menys un deute de 400.000 euros. I senyores, el Partit Popular per cada any de govern ha acumulat 2.600.000 euros. Vamos, que la senyora Insa és la lideresa del deute. Té ja 2 rècords consecutius, és una rècord woman, perquè per un costat ha superat els 20 milions d'euros en deute i per altre costat ha guanyat a tots en creixement del deute. Increïble, però cierto. El que està clar és que la senyora Insa i el seu equip de govern són un perill per a Ontinyent. Han tingut 2 oportunitats. En les 2 han creat tal socavó financer que després ho han tingut que suportar i patir els governs d'esquerres. I això és l'única veritat, no hi ha altra. I no us ho dic jo, ho diuen les dades, les xifres i la memòria històrica. Simplement, des d'ací, dir-li a la senyora Insa i al seu equip de govern que no empitjoren més la situació, que es queden quietets perquè són un perill per a la nostra economia, que no facin res més. Les pròximes eleccions ja estan ahí. Tan sols queda un anyet, que els passen com puguen, perquè l'Ajuntament d'Ontinyent necessita un govern amb el rigor i la serietat que hem demostrat els socialistes al llarg de la història. La resta és la propaganda, les mentires i el fum que ens volen vendre la senyora Lina Insa diàriament. I això, vos ho asseguro, ens costa a preure. Res més, i si teniu alguna pregunta al respecte. No obstant, tota aquesta documentació, les diapositives i demés, la rebreu en breu en el nostre